Moltes gràcies, Jordi. Ens has ofert un màster en gestió d'una destinació i dedicació de productes. No sé si en la propera gestió o el primer catàleg d'elements patrimonials haurem d'incorporar còndors per fer que volin i que donguin esperit i ànima als projectes. Bé, a Dubrovnik hem vist la importància que té la filmació, la memòria, la representació. Els llocs solen estar, ho heu vist al llarg de la sessió, impregnats d'imatges, imatges evocadores. Hi ha un lloc concretament en el país, Mont-roig del Camp, que té un espai molt concret que va inspirar un quadre, la Masia, d'un dels autors, dels pintors il·lustres del nostre país, que és en Miró, i que aquest quadre, aquest espai de memòria, aquest espai d'inspiració va estar més o menys apagat en el temps durant una llarga època, fins que en els últims anys doncs, la situació va variar en primer lloc gràcies al centenari del pintor, el 2011, i molt especialment a partir d'aquest any, el 2018, quan finalment la casa no obre, perquè ja havia obert abans, però sí obre a partir d'un projecte que, com veureu, d'avantguarda, que incorpora elements de gestió cultural molt interessants i amb un punt disruptiu. Per explicar aquest projecte, que estic segur que us interessarà molt, doncs l'organització ha convidat a l'Helena Juncosa, una persona molt vinculada amb l'obra de Miró, una persona que coneix molt bé doncs, la seva obra i també la seva vinculació amb l'espai. Ella és historiadora, té un màster en museologia i a més té una llarga experiència en gestió i en anàlisi i en investigació vinculada amb l'art, amb el patrimoni, però darrerament, especialment a partir del 2011 i molt especialment en l'any Miró, va entrar en contacte amb la Casa Miró i finalment doncs, ella és la responsable, la ideòloga d'aquest projecte que tot seguit us explicarà. Quan vulguis, Helena. Bona tarda a tothom. En primer lloc, volia agrair especialment a l'Agència Catalana del Patrimoni la seva invitació avui a estar aquí presents en aquesta jornada. És molt important per a nosaltres, sobretot tenint en compte que dintre del programa de presentació hem vist projectes ja molt consolidats i d'indiscutible reconeixement. Mas Miró va obrir les seves portes al públic el 20 d'abril d'aquest mateix any, coincidint amb el 125 aniversari del naixement de Joan Miró. Així que teníem en compte que només portem 6 mesos oberts al públic, funcionant. És per nosaltres una gran satisfacció poder presentar-vos aquí i avui el nostre projecte. No sé si m'equivoco de botó. Joan Miró deia que necessitava un punt de partida, encara que fos un gra de pols o un raig que brilla. El projecte de Mas Miró també necessitava un punt de partida, un projecte que ja estava des de feia molts anys, un projecte que ha passat moments molt complicats i moments d'incertesa, però com us deia, igual que Miró, aquest projecte necessitava un punt de partida. I aquest punt de partida és el que avui us explicarem, la llavor d'un projecte que arrela en la terra de Mont-roig i que encara ha de madurar i ha de créixer. Si hi ha un nom que està estretament vinculat a l'arrel física d'una terra o d'un paisatge, aquest és indubtablement el nom de Joan Miró. Arrels físiques, Mas Miró va ser comprat pels pares de Miró, el marquès de Mont-roig, l'any 1911. Arrels familiars, l'avi patern de Miró era el ferrer de Cornudella, així que Miró de nen ja freqüentava molt la zona. I molts dibuixos de primera joventut de Miró representen paisatges dels pobles de voltant, com aquests que veiem, de Porrera, de Cornudella, però sobretot arrels emocionals. És a Mas Miró, on Joan Miró, l'any 1911, després de recuperar-se d'una depressió i sobretot en contra dels desitjos de son pare, decidirà dedicar-se plenament a la pintura. L'obra i l'univers vironians es van gestar a Mas Miró en el marc estricte d'aquesta casa i de les terres que l'envolten. Joan Miró hi passà ja gairebé invariablement tots els estius de la seva vida, fins al 1976.
l'arrelament al paisatge de Mont-roig primer i posteriorment a Mallorca, on s'establirà a finals dels anys 50, serà determinant en la seva obra i en el seu llenguatge. Miró va dir que el triangle format per Barcelona, Mallorca i Mont-roig havia configurat el seu art i la seva personalitat, però no podem obviar altres paisatges, altres llocs com París, on viatjarà als anys 20, Nova York als anys 40, el Japó als anys 60, també formaran els seus paisatges. Per Mont-roig sempre serà el contrapunt, el xoc original, el qual sempre torna, i per això diem que Mont-roig és el paisatge emocional de Miró. Miró era conegut pels seus silencis llegendaris, però sempre es mostrava molt contundent en parlar de Miró. Tota la meva obra és concebuda a Mont-roig. Mont-roig és el xoc preliminar al qual sempre torno. En altres llocs, tot ho mesuro sempre en comparació amb Mont-roig. Per la meva banda, us asseguro que on sóc més feliç és a Catalunya, a Mont-roig, on és, on crec que és més Catalunya. A més de ser model de la cèlebre obra La Masia, l'obra més emblemàtica de l'etapa figurativa de Miró i que actualment es conserva a la National Gallery of Art de Washington i que ara està exposada a l'exposició del Gran Palais de París, Mas Miró té el privilegi d'haver estat a casa i taller de Miró durant tota la seva trajectòria vital i artística. D'aquesta vinculació, d'aquesta fidelitat d'un artista per un lloc, és un fet excepcional. Des de 1911 fins al 1976, l'últim any que Miró treballa a Mas Miró, exceptuant els anys de la Guerra Civil, Miró tornarà cada estiu, com una religió, al seu mas de Mont-roig. Joan Miró va clavar els seus peus a terra, a la terra de Mont-roig, i va comparar les seves arrels amb les arrels dels arbres que hi contemplava. Per a ell, les arrels dels garrofers eren com els seus peus, com els seus peus que penetraven a la terra, i aquest contacte, deia ell, li proporcionava una força d'arbre, una força enorme. Miró admirava el signe de vitalitat dels garrofers, ja que no perden mai les fulles. Aquesta fidelitat, aquesta terra i aquest arbre és tan gran que fins i tot arribarà a afirmar que quan viatjava sempre portava dintre de la maleta un sobre amb una garrofa de Mont-roig. Per això, la terra de Mont-roig com a font d'inspiració i Mas Miró com a espai íntim i de treball són paisatges essencials per poder reinterpretar el treball i l'obra de Joan Miró i que ara poden ser visitats, reinterpretats i posats en valor sota una nova perspectiva. En què ha consistit aquest punt de partida de la Fundació que es comentava? En primer lloc, una fase de rehabilitació i educació dels espais per a la seva visita. Abans de l'inici de les obres de rehabilitació, pràcticament tot es conservava tal com ho va deixar el pintor el 76, l'últim any que va estar treballant allà, la masia, el taller, la capella, la bassa, on encara conservem el rentador, l'antic pou, el galliner o el corral. Mas Miró està configurat per una sèrie d'edificis que van des de finals del segle XVIII fins al segle XX. Edifici conegut originalment, com veieu aquí a l'esquerra, per Mas d'en Ferratges, ja que va ser construït per Masquesos de Mont-roig, amb aquesta arquitectura típicament d'indians. I al costat de l'edifici principal veieu la façana que va ser el model del quadre La Masia, que és la casa dels masovers. Just davant de l'edifici principal hi ha una part del jardí que encara conserva la part de la vegetació on destaquen uns eucaliptus majestuosos. La glorieta, que veieu a dalt a la dreta, és un espai molt, molt peculiar junt a la capella on Miró va dibuixar algunes obres també molt conegudes com La Baileta. El galliner, avui sense viram, però hem conservat el seu aspecte original i avui ubiquem els serveis higiènics. I per últim, aquesta fotografia que veieu aquí baix és l'antic corral. Les dependències on hi havia el bestiar les hem convertit avui en l'espai de benvinguda, acull els serveis de recepció, un espai polivalent. A dintre de la casa es conserva tot el mobiliari original i la intervenció que s'ha fet ha optat per respectar la puresa d'aquest espai. Aquest espai que també conserva alguns mobles, com aquest que teniu a dalt de la dreta,
que va ser model d'un quadre de primera època, que és el cavall, la pipa i la flor vermella. Després tenim el taller. El taller és l'espai més important del Mas Miró, és el primer taller que es va fer construir. El primer taller que es va fer construir Miró i que el va deixar tal qual va estar allà l'última vegada que va treballar. Setembre del 1976, podeu veure de la dreta el calendari que encara roman penjats a les parets justament en aquesta pàgina. Es tracta d'un edifici independent construït a final dels anys 40 i concebut pel propi Miró, sobretot per poder treballar escultura, que era el que més li agradava treballar quan estava al camp. L'espai, com veieu, conserva tots els estris originals, els elements, els elements d'inspiració, els estris, la bata de pintura i dos grafits que encara es conserven a les parets, esbossos d'escultures. Ens hem d'enganxar a la terra, va dir Miró, hem d'escoltar el crit de la terra. Els treballs de reforma, com veieu, han estat acurats per mantenir la casa fidel a l'època en què Miró hi estiuejava, però també ho ha estat el treball de recuperar les terres que l'envolten. 10 hectàrees en cultiu ecològic, que són conreades per una empresa local, i el que han fet és intentar representar la diversitat natural que hi havia al mas al llarg de tota la seva evolució, garrofers, oliveres, horta i ametllers que configuren el paisatge de Mas Miró. Però Mas Miró és molt més que una imponent casa blanca entre el mar i la muntanya, és molt més que un espai on veure on vivia i treballava Miró. Visitar Mas Miró és entendre com i per què Joan Miró va convertir-se en el geni universal que tots coneixem. Mas Miró no només és la masia i el taller, sinó que també és una atmosfera, però sobretot és un paisatge. Un paisatge que Miró va plasmar en moltes de les obres primerenques, obres que potser a priori pocs coneixem o identifiquem com obres de Miró, perquè no és el Miró que ens ve a tots al cap, però que són essencials per entendre l'evolució del seu llenguatge pictòric. La realitat de Miró perdura a la masia, sota l'ombra dels eucaliptus, on va pintar la Baileta, en el silenci de les seves habitacions, on encara conservem els mobles, com us deia, que van ser models de quadres, com la natura morta del conill, o el cavall, la pipa i la flor vermella, en les taques de pintura del taller, en la terra llaurada que envolta la casa i que ara torna a germinar, en el color dels garrofers, en les muntanyes que el van inspirar, paisatges com vinyes i oliveres, pintades des de la seva habitació, o en les orenetes, com veieu aquí, que com el quadre de la masia, cada any tornen a fer el niu al mateix lloc. Però encara també podem baixar fins a la platja de la Pixarota, contemplar la platja, un quadre que va dibuixar i que es conserva en la Fundació Miró de Barcelona, o pujar fins a l'Ermita de la Roca i contemplar l'oratori de Sant Ramon en equilibri, tal i com el va veure i el va plasmar Miró. El Mont-roig de Miró és molt més que un paisatge. Són les arrels, és el vincle amb la terra, és la senzillesa per les coses quotidianes. Mont-roig és símbol, és realitat, és íntim i és universal, però és per damunt de tot, és el punt de partida de tot l'origen de l'univers mironià. Per això, durant la concepció del projecte, vam entendre que allò que donava sentit a la vinculació de Miró amb aquest lloc no només era la masia o el taller, sinó que ho era especialment el paisatge de Mont-roig i que, per tant, no tenia sentit rehabilitar la casa, obrir al públic el primer taller, tornar a conrear la finca, sense vincular-ho directament amb el territori, perquè pràcticament res no ha canviat. Només les terres que envolten la masia i el seu silenci han estat trencats per l'intolerable agressió que va suposar la construcció de l'autovia. Però l'existència encara a Mont-roig d'espais i paisatges que van determinar la personalitat i l'obra de Miró conformen un patrimoni intangible de primer ordre i això no podíem obviar. De manera paral·lela, també vam detectar cert neguit o certa por per una part de la població de Mont-roig pel fet que quan s'obrís a Mas Miró al públic, la gent potser ja no visitaria el poble, que està a 5 quilòmetres del poble. Mont-roig, com qualsevol municipi turístic, ja contempla en les seves actuacions la valorització del seu patrimoni,
en aquest sentit, doncs, posseix diferents actius de referència, com l'espai litoral, l'entorn natural d'interior, amb l'ermita de la Roca, les barraques de pedra seca, que van ser declarades vecin recentment, i ja existia una antiga ruta per diferents punts mironians, llocs des d'on Miró va pintar els quadres que representen aquests paisatges, però que no tenia l'impuls i el reconeixement desitjable. Per això la Fundació Mas Miró, treballant conjuntament amb l'Ajuntament, vam repensar aquest itinerari i es va concebre un nou recorregut pel paisatge emocional de Miró que té el seu epicentre a la Masia. D'aquesta manera, sumant esforços, Mont-roig compta ara amb un actiu patrimonial, cultural i turístic de primer ordre vinculat a la figura d'un català universal com és Joan Miró. La nova ruta, el paisatge emocional de Miró, vincula Mas Miró amb els paisatges de Mont-roig que van inspirar l'artista i van servir, com deien, de model per als seus quadres. Són nombrosos els quadres de paisatges de la primera època. L'antic itinerari ja contemplava 9 punts, però ara vam repensar aquesta ruta i vam sintetitzar-la en 5 punts, que per la seva força visual, en contrast amb l'observació de les pintures originals, fan que el visitant pugui experimentar la força telúrica que va inspirar Miró. La ruta recorre els diferents indrets, degudament senyalitzats i identificats de nou, on el visitant, amb aquests marcs que veieu, que el que fan és emmarcar el paisatge a la mida real del quadre original, això vol dir que cada marc té una mida diferent, el de la Masia és el més gran, el de la platja és més petit, evocant evocant l'obra original. I la idea és que el visitant posi els seus peus allà exactament on Miró va plantar el cavallet i va convertir aquest paisatge en una obra d'art mundialment reconeguda. Aquests 5 punts són la Masia, pintada entre 1921 i 1922, la platja, 1916, un quadre que avui es conserva a la Fundació Miró de Barcelona, Mont-roig, Sant Ramon, a l'ermita de la Roca, és un quadre que es conserva en la col·lecció privada, dos vistes del poble, Mont-roig al poble, també col·lecció privada, i Mont-roig, església i poble, també que es pot observar, es pot mirar a la Fundació Miró de Barcelona, i el recorregut acaba al poble, al centre de Mont-roig, a la plaça Joan Miró, lligant aquest vincle emocional a aquesta plaça, que tenia abans el nom de General Franco, el 1979, després d'una votació popular, es va celebrar un gran acte emotiu popular en la presència de Joan Miró, on es va canviar la plaça a nom de Joan Miró. Al costat d'aquesta plaça hi ha l'Església Vella, que també és un edifici molt emblemàtic, que abans acollia el Centre Miró, que era l'únic equipament amb facsímils de l'obra de Miró. Ara el que s'ha fet és l'única obra original que hi ha al municipi, que és aquest tapís, el llangardaix de les plomes d'or. És un tapís que va ser donat per la família l'any 89, però l'any 93, pel centenari, al poble de Mont-roig. Aquesta única obra original es pot veure aquí a l'Església Vella. Com us deia, aquest itinerari no queda desvinculat de Mas Miró, sinó que al contrari, ja que el mas és l'escenari principal. Primer el visitant realitza la visita a Mas Miró, on se li entrega un mapa del recorregut que heu vist abans i se li explica el funcionament de la visita i de la ruta. Com hem lligat tot això? El recorregut es fa mitjançant una audioguia digital que va inclosa en el preu de l'entrada, que la podeu veure aquí a l'esquerra, el suport de la qual és el propi smartphone del visitant, que escolta en streaming les explicacions de tota la ruta amb el suport visual de les imatges. Això vol dir que si estem explicant el quadre de la Masia, el visitant pot veure el quadre de la Masia al seu mòbil. Aquest sistema ens ha permès mediar i interpretar alhora que mantenir la puresa de l'espai. El visitant s'emporta l'audioguia, que està feta amb plàstic biodegradable, seguint el crit de la terra que ens demanava Miró que escoltéssim. Incorpora tota la informació dels punts visitables de la resta de la ruta, no només tota l'explicació del Mas Miró, sinó els 5 punts que hem vist abans. Aquí he posat 4 pantallazos de l'audioguia, com el visitant la veu al seu,
el seu smartphone i el que m'incorpora també és mapes i geolocalització perquè el visitant pugui orientar-se per la resta del territori. Aquest sistema d'audioguia també ens genera informes periòdics sobre dades i feedback dels visitants, dades a nivell de país de procedència, pistes escoltades, freqüència d'escolta, idioma del navegador, visitants per dia i hora local, usuaris per dispositiu, accessos des de fora de l'equipament i al final una breu enquesta on es recullen les dades bàsiques sobre edat, procedència, però sobretot també incidim molt en que ens facin comentaris per poder qualificar i no només quantificar les visites que rebem. Però què aporta Mas Miró, de nou, tant a nivell cultural com turístic com patrimonial i sobretot quin impacte té això sobre el territori i sobre el turisme? Com us deia al principi, estem en el nostre punt de partida, portem només 6 mesos oberts al públic i potser fer un balanç encara seria una mica agosarat, però sí tenim prou dades per valorar l'impacte que el nostre projecte està causant tant en els visitants com en el territori. Mireu, Miró va ser sempre fidel a Mont-roig i la Fundació Miró també ha volgut ser fidel a Miró. Nosaltres no hem creat un discurs, nosaltres el que hem fet és interioritzar el discurs de Miró i treballem seguint els seus mateixos valors: l'esforç, la presència, la creativitat, la innovació, l'essència, la proximitat, la universalitat, però sobretot seguim el que ell ens deia, que és que per ser universal primer s'ha de ser local. I malgrat la intrínseca vocació universal del nostre projecte, la Fundació entén aquest projecte com un projecte de territori, vinculat i arrelat al seu entorn més proper. Peus ferms de terra per a poder fer grans salts cap amunt, deia Miró. I la Fundació té molt clar que els seus principals prescriptors és la gent de Mont-roig i dels pobles del voltant. I que hem de fer que la gent ens conegui, ens entengui i estimi aquest lloc com nosaltres ho fem per a poder preservar-lo i convertir-lo realment en un recurs turístic i cultural potent. Quins punts ens estem treballant? Doncs els valors de Miró que abans us comentava. Esforç en transformar Mas Miró, un lloc cultural, un lloc de valor cultural i patrimoni innegable en un producte cultural i turístic de qualitat. La paciència, en crear una nova oferta de qualitat orientada a una demanda de qualitat. En posicionar el municipi dintre de l'imaginari dels admiradors de l'artista. Creativitat, mitjançant aquest relat territorial hem aconseguit posicionar Mas Miró com a un eix clau de diferenciació en la destinació, vinculant de forma directa el nom de Joan Miró com a element definidor del territori. Proximitat. Estem aconseguint que el visitant es mogui pel municipi, potenciant aquest moviment i sobretot millorant l'experiència turística. Demostrem al poble els beneficis que un bé cultural que es gestiona de forma correcta i eficient pot generar també per al resident. El nostre objectiu és aconseguir que el turisme de la zona, lluny de suposar una amenaça pel patrimoni, com moltes vegades es percep, el posi en valor i esdevingui una oportunitat per a la seva sostenibilitat social i econòmica. Projecció. L'obertura de Mas Miró suposa una millora en el posicionament de la marca Mont-roig-Miami dintre del conjunt de la Costa Daurada. Volem ajudar en la gestió eficient del territori, tant en clau interna com externa, entesa en un context de major dimensió com és el de la Costa Daurada. Essència. Treballem el sentiment d'orgull de pertinença al municipi, encara que sembli mentida, encara hi ha molta gent que no s'ho sent seu, que no sent aquest orgull de pensar que Miró va estar allà vivint i treballant. Posem en valor la riquesa de Catalunya a través de Mas Miró, impulsant una millor distribució territorial de l'activitat turística. Ajudem a trencar la desestacionalització turística que registren els visitants d'aquesta zona, sobretot durant els mesos centrals de l'estiu, no només a través de la posada en valor turístic del vincle Miró-Mont-roig, sinó que estem començant a treballar altres projectes que ens posicionin en altres segments del mercat, l'educatiu, el familiar, també comencem a fer visites guiades, no només amb l'audiovia, altres tipus d'activitats. Innovació. Hem apostat per la utilització de les noves tecnologies com a recurs de mediació i d'interpretació. Com podem valorar l'impacte i l'assoliment d'aquests objectius només en 6 mesos de vida?
portem poc temps, així que les dades les traiem dels nostres propis visitants. En primer lloc, dèiem que hem aconseguit posicionar Mas Miró vinculant de forma directa el nom de Joan Miró al de Mont-roig, i aquest fet l'hem pogut constatar amb el gran impacte mediàtic que va suposar l'apertura de Mas Miró. Aquí us he fet un flash de notícies. Veureu que hi ha tant notícies a nivell local, a nivell nacional, a nivell internacional i tant en mitjans generalistes com especialitzats, fins i tot d'oci com pot ser, o de moda com pot ser el Vogue americà. I em permeto, perquè justament avui també la contra del Diari de Tarragona ha fet un article d'opinió i el títol és El doble miracle de Miró a Mont-roig, que per nosaltres això també és una gran satisfacció, el que us deia, a nivell local. Un altre punt, l'audioguia ha tingut una gran acceptació com a dispositiu d'interpretació i mediació. Ha resultat excel·lent pel nostre projecte, sempre hi ha coses que es poden millorar, però el fet que us comentava d'haver conservat la puresa de l'espai i el fet d'incorporar les pistes, els continguts de la ruta en aquesta mateixa audioguia ha fet que el nostre discurs traspassi els murs de la Fundació. El fet de respectar aquesta puresa, de fet, és una de les coses més valorades als comentaris de l'audioguia. Sobre el neguit que comentàvem, que tenia la gent del poble, que la gent no pujaria, que anirien al Mas Miró i després marxarien i no aniria ningú al poble, sí que tenim una primera dada que ens ha facilitat la regidoria de turisme de l'Ajuntament de Mont-roig, que són les consultes turístiques a les oficines de turisme. I en el cas concret de l'Església Vella, el punt que us he dit, l'últim punt de la ruta, on hi ha el tapís i que hi ha l'oficina de turisme, en aquest període d'obertura nostra de maig a octubre, hi ha hagut un increment en quant a consultes d'un 64%. També he volgut fer un petit recull de dades, tant dels comentaris que ens deixa la gent als diferents canals. Hem fet un primer càlcul de NPS basat en totes aquestes enquestes que hem fet, tant amb el servei d'audioguia, com a TripAdvisor, com a Google, i ens ha donat un valor d'un 65%. Dels comentaris, us llegeixo un parell, perquè realment és molt satisfactori veure quan aquest missatge que tu vols donar realment arriba a la gent, i aquesta gent, quan fa un comentari sincer, el plasma. A TripAdvisor, visita imprescindible para entender el universo de Miró. No os perdáis el entorno natural que os ofrece Mont-roig, con sus playas poco concurridas, su campo con olivos, sus ermitas y las impresionantes montañas del entorno. Un altre TripAdvisor. No hay manera de comprender la obra de Joan Miró que ir a visitar su espacio y fuente de inspiración donde forjó las bases de sus obras. Una Google Maps. Destinació cultural de nivell alt, visita molt recomanable. I el meu preferit, que és del llibre de visites, és un visitant que va venir de Nantes aquest setembre. Miraré els quadres de Miró amb uns altres ulls. Gràcies per aquesta obertura. Ja acabo, un final. Us deia que Miró va ser sempre fidel a Mont-roig, on hi torna en un místic ritual cada estiu, pràcticament tota la seva vida. Li unia una connexió profunda, vital, física, emocional, a través de la qual Miró s'erigeix en com es pot ser paradigma com es pot ser paradigma d'una cosa universal partint d'una realitat tan concreta com la de Mont-roig. I ja heu vist que d'aquesta manera nosaltres treballem a la Fundació Mas Miró amb la vocació de ser un projecte de territori, amb un espai d'inspiració, coneixement i reflexió per a les noves generacions. Per comprendre Joan Miró heu d'anar a Mont-roig, heu de posar els peus fermament a terra, allà com ell ho va fer. I mireu, Mas Miró és un lloc molt bonic. I com passa amb les coses més belles del món, el millor no es pot veure ni tocar, ho sents amb el cor. Per això us demano i us recomano que ens visiteu. I jo us asseguro una experiència reveladora que fins i tot us farà reflexionar quin és el vostre paisatge emocional. Gràcies.
Hem començat la nostra travessia a l'Adriàtic, a Dubrovnik. Després hem anat molt lluny, ens hem anat canviat de continent, hem anat fins al Titicaca, hem tornat molt a prop, a la terra, els peus a la terra. I ara us proposo que acabem el nostre itinerari amb una icona turística, amb una icona patrimonial, Stonehenge, i també a Bewbury, probablement una de les grans icones patrimonials del món, un lloc que és patrimoni de la humanitat, i això planteja un repte, i és que hi ha una doble obligació, ha de ser un espai patrimonial i alhora ha de ser un espai visitable, i aquesta tensió és de difícil resolució, i sobre això, sobre com gestionar aquest tipus d'espais d'alta confluència en un entorn rural complex, doncs l'organització ha convidat a una persona excepcional, és Sara Simmons. Té una llarga experiència en l'àmbit de la cooperació internacional, ha treballat a l'Afganistan, ha treballat a Timor Oriental, ha treballat a Indonèsia, però a banda de la seva faceta internacional, que coneix bé el món, a Etiòpia, també és una persona molt vinculada al món del patrimoni, és des de fa uns anys membre d'ICOMOS Gran Bretanya, és també una persona que és màster en gestió del patrimoni per la University School of London i sobretot és una persona que va participar en la redacció del projecte de gestió de Stonehenge, coneix molt bé i actualment continua vinculada com a gerent de la unitat coordinadora d'aquest espai. Per tant, Sara, quan vulguis. Gràcies.